estar avui aquí. Veieu que vinc molt ben acompanyada amb el Javier Balmaceda, que ja el coneixeu, que va ser el guanyador d'aquest projecte Caldes, i amb el seu equip, el senyor Ivan Morantes, el senyor Robert Martí, que són arquitectes i treballen amb el projecte. Només fer una mica de prèvia ràpida, és a dir, com hem arribat fins aquí. Hem arribat fins aquí dins de tot el compromís que teníem electoral d'impulsar un canvi de cara amb aquesta part antiga, part històrica d'Escaldes, n'hem parlat ja diverses vegades. Era el Rovell de l'Ou, era on hi havia tot el moviment fa uns anys, és a dir, era el centre, allà hi passaven moltes coses, però que ha passat amb el temps, doncs és una zona que ha quedat més deprimida, perquè és una zona més antiga, la part més comercial ha anat tirant cap a baix i per tant aquí tenim una zona que ara mateix mereix que se li doni una mica d'impuls. Tenim cases més antigues, tenim, és veritat, estretor en certs llocs, i tot això ha fet que en un moment donat s'ha anat tirant cap a baix. El que passa que què hi ha allà? Doncs allà tenim l'aigua termal, una cosa de la qual a Escaldes evidentment estem molt orgullosos i sempre hem dit que aquesta aigua termal quedava una mica desaprofitada. Cert que tenim Caldea, però Caldea és realment una altra cosa, però allà és d'on brolla aquesta aigua termal. Hi ha la Font del Metge també, que molta gent gairebé ni la coneix, ens queda allà una mica amagadeta. La gent més gran recorda els safaretjos, recorda que hi havia hagut coses allà, però ara, a dia d'avui, tot això ens ha quedat més amagat. Llavors, d'aquí va venir una mica tot l'embrió de tot això, que ho vam focalitzar amb aquell concurs Caldes, recordeu, ja fa una mica de temps d'això, però la idea va ser justament d'utilitzant el fet que teníem allà aquesta aigua calenta, que no la té ningú més i per tant aquí estem molt orgullosos els escaldencs d'això, aprofitant això, aprofitant el fet que aquella és la zona antiga, on hi ha més història, hem parlat sovint també dels ponts romànics. Fa poc, quan vam fer la presentació del Dia de la Parròquia, fa 2 o 3 dies, el conseller Valentí Closa comentava aquella exposició que vam fer de pioners, que justament tornem a explicar, recuperem tot el que van ser aquests primers hotels, que no és que fossin els primers d'Escaldes, sinó que van ser els primers d'Andorra, aquella època més gloriosa de que venien la gent a fer cures termals, que es quedaven molts dies a Escaldes, és a dir, que hi ha una història allà important que pensem que també és un pilar per recolzar-se, per fer reviure aquesta zona, aigua termal, la part aquesta patrimonial i cultural, i després, evidentment, pensem que té un potencial també econòmic i turístic, en el sentit que sabem que allà hi ha locals petitets, tenim el carrer d'Engordany, tenim tota aquella part de Carlemany, i evidentment allà no hi ficarem grans supermercats, però tampoc pensem que sigui el que es necessita, sinó que hi poden haver, per què no, petits comerços més artesanals, petits granges, llocs on prendre una copa, i així ja quan vam tirar endavant el concurs de Caldes vam fer una mica d'èmfasis en que es pogués recolzar tota l'actuació amb aquests 3 pilars, i d'aquí es van presentar l'equip del Javier i ja sabeu que van guanyar. A partir d'aquí, ara s'ha estat treballant durant tot aquest temps per, clar, el que era una idea inicial, s'ha anat treballant i avui estem aquí contents de poder-vos-la explicar. Jo personalment m'encanta, espero que així ho vegi tothom. I a partir d'aquí també dir que per nosaltres pensem que aquest projecte, més enllà d'un projecte d'Escaldes, volem que sigui un projecte nacional. Aquí creiem molt en aquest triangle de Caldea, que ja sabeu que és una cosa més que consolidada, però que està aquí a Escaldes, Caldea, al Madriu, que també n'hem parlat molt i en continuarem parlant, i el tercer punt, tot aquest projecte Caldes, que realment volem que sigui una imatge d'Escaldes i del país,
i, per què no, també un lloc atractiu i que generi molt i molt interès. Lo primero que em va vindre al cap era la utilització de l'aigua com un element generador i conformador de lo que és la parròquia d'Escaldes, no? Veient la importància històrica, no?, que ha tingut el desenvolupament i l'explotació de l'aigua termal en la parròquia. I per això vaig pensar en que podia començar d'una manera com un recorregut, és a dir, començar des d'un origen que casualment està, jo lo situo a la placeta del Madriu, que és de donde directament diguem que surt l'aigua termal, i des d'aquest punt l'escultura se desenvoluparia per tot el passeig, apropiant-se dels espais, conformant mobiliari, conformant tot el que tingui que veure el paviment, tot el que tingui que veure amb l'espai urbà. I també vaig pensar que podria donar-li a aquesta intervenció una estètica que tinguessi una relació directa des del punt de vista històric, amb l'estètica de principis del segle XX. És a dir, aquesta influència entre industrial, modernista, art déco, totes aquestes formes que conflueixen, no? I vaig pensar que ja que volia tractar l'aigua com un element d'identitat, podria pensar que els tubs aquests són els portadors d'aquesta identitat. És a dir, que van per tota la parròquia utilitzant l'aigua o transportant l'aigua de dues maneres. És a dir, una d'una manera pràctica, que és la part pràctica de l'aigua que m'interessava, no la part bucòlica que pot tindre l'aigua en un moment determinat, sinó la part pràctica, que considero que és la part important realment del desenvolupament de la parròquia. I després, d'un altre punt de vista, tractar l'aigua d'una manera metafòrica. En la part pràctica, treballem amb fons, amb el que és la part lúdica, la part participativa, la part d'interacció. I des del punt de vista metafòric l'utilitzem amb el paviment. És a dir, utilitzem el recurs del paviment per donar una certa poesia, per dir-ho d'alguna manera, com el paviment inunda la parròquia. És a dir, com l'aigua es verteix en la parròquia i aprofitar aquestes zones per fer, des d'un punt de vista urbanístic o arquitectònic, per resoldre accessos i aquest tipus de coses. En un principi aquesta és la idea principal. Per això vam treballar, a nivell de l'obra, ja que l'obra hauria de conformar el mobiliari urbà, vam treballar en la idea de dissenyar tot aquest mobiliari, com les faroles, els bancs, etc. Però tot des d'un punt de vista escultòric, des d'una visió artística, d'una visió més contemporània. En realitat, hi ha un afany de treure l'espírit aquest de... No sé, que en algun moment haguessi pogut tindre el casc urbà, el casc antic d'Escaldes. És un poc així.
amb el paviment, amb el material del paviment, el format, etc. amb aquestes coses. Després tenim elements com els safarejos, que d'alguna manera és una referència a aquesta època en què aquesta plaça, que antigament era la plaça dels safarejos, diguem, i és com una referència a aquest moment. És una referència històrica, no és una qüestió literal. I fan aquestes cascades i aquestes coses. Ja a nivell arquitectònic, ells us ho explicaran millor, que fem aquestes modificacions a l'espai urbà, per viabilitat, per moltes coses. En el sentit de que normalment quan s'aborda un projecte urbanístic, primerament es fa els estudis de projecte urbanístic de detall i, si és el cas, després s'implementa amb alguna obra artística, ja se li posiciona a algun lloc. Aquí ha estat una mica al revés, i ha sigut una mica complicat perquè ell ens ha anat arrossegant. La seva obra, que aparentment és una obra que recorre per un perímetre, que, com ha explicat el Javier, s'acota entre el pont d'Engordany i el pont de la Tosca, després ha anat demanant espai, perquè ha anat expandint-se i afectant els espais urbans. En certa manera, els espais urbans són obra i els ha creat la seva obra. Són tota aquesta mena de dibuixos en el paviment que representen... Clar, el vehicle conductor, tot això és l'aigua. El projecte em sembla que es diu l'aigua i la forma. I clar, a l'haver-se anant apropiant dels espais, s'ha aconseguit, em sembla, uns espais inexistents, perquè si ara reconeixeu l'espai com és sota l'edifici d'interpretació de les aigües, hi ha tot un cos baix, després hi ha una plataforma alta que representen uns obstacles tant visuals com físics, i que aquesta mateixa explosió que fa la seva obra, que va generant el mobiliari urbà, les faroles, el paviment, que ja li deixa l'empremta com si fossin unes afectacions de l'onada de l'aigua, doncs ens ha portat una mica, que em sembla que és una de les coses buscades des del principi, és de permeabilitzar molt més l'espai, que hi ha ara, hi ha bàsicament l'avinguda Carlemany i el passeig del riu, però que transcorren paral·lelament i hi ha una interrupció central. Que s'ha volgut és permeabilitzar tot això de manera que es puguin crear aquests espais, places, amb alguns problemes de disseny que ja ens hi trobarem, que és que aquests espais, places, aquesta zona d'aquí, per exemple, és via pública, això és carretera, i haurem de veure amb el disseny com es pot resoldre aquesta incompatibilitat d'usos entre el trànsit rodat i el trànsit peatonal. No sé si has explicat de les bases termals. Bàsicament, el Javier té en el seu recorregut una vintena d'aixetes, que són unes aixetes a una escala urbana, de bronze, que es fa una captació a 400 metres d'alçada, i per gravetat recollim l'aigua del riu i després la tornem a dipositar en el riu, tant en aquestes aixetes com en aquesta interpretació que explicava el Javier del safareig tradicional, que serà unes cascades. Això ja hem insistit molt en aquest tema per tal de que, per temes
manteniment d'aquestes instal·lacions i eficiència, de que fos una simple canalització que portés l'aigua per gravetat i després la retornés al riu. També hi ha unes aixetes, hi ha una part més lúdica, hi ha unes aixetes que són amb aigua de boca, que són unes fonts, que és on, per exemple, es veu aquest nen, i després a l'escultura, aquí l'escultura font, la part central és un circuit tancat que fa una font amb el mateix llenguatge de les aixetes que aboquen sobre unes banyeres que, bueno, ara són esquemàtiques, això avançarà més segurament perquè el Javier pensa en que hi hagi unes banyeres de recuperació de tipus més clàssic. L'element de la banyera és per fer referència a aquesta època, és a dir, a principi del segle XX, quan es va començar l'explotació de l'aigua termal a les Caldes per els pioners aquests que van fer, que van començar tota aquesta tasca. I clar, la meva intenció a nivell artístic és recuperar aquesta època, aquest moment, en aquesta escultura. És a dir, és com l'origen, és l'essència d'on surt tota l'abundància a les Caldes. És per això que les banyeres estan rebossant d'aigua i que de fet estan com que surt d'una falla a la terra. Aquest és el concepte. D'aquest punt és d'on es desenvolupa tota l'obra cap a l'infinit, diguem. Sí, no han comentat els companys la bassa d'aigua calenta, que és el perímetre que veieu a partir de l'escultura principal, és tot aquest perímetre a un nivell baix, és aigua calenta que pot estar en contacte amb la gent i podrà tocar-la o ficar fins i tot els peus a una baixa alçada. Aquestes bases també hem creat algunes més durant el recorregut, que es anaven veient en altres imatges, com és aquesta d'aquí, que separa una mica el que és el vial del passeig. I també una part important a nivell arquitectònic, l'obertura d'aquest espai, com deia el meu company Robert, el que crea és posar en valor elements que avui en dia ningú els coneix, com són aquests horts d'ensucaranes, que són molt importants i crec que tenen una bellesa natural per si mateixa, i tot això, obrint aquest espai, es recuperarà, es posarà en valor, igual com el Roc del Metge, que també queda una mica ofegat amb tota l'edificació que existeix, i també el control, com deia Robert, a veure a nivell de disseny com podem controlar el tràfic rodat, però sí que el que volem és pacificar-ho canviant el paviment i fent que els cotxes que rodin per aquí puguin tenir una velocitat més controlada i que sigui un espai més de passeig i d'interacció. Sobretot s'ha buscat molt la interacció de l'obra amb les persones, perquè és un lloc que el riu té molta força i fa molt de soroll i l'estar allà a vegades es complica, però sí que aquesta interacció amb l'obra i els punts de vista i posar en valor tots aquests elements creiem que és molt interessant per el visitant tant extern com l'intern d'Andorra i amb una història pròpia, que això és el maco que creiem que no es pot fer en molts llocs del món aquesta intervenció. Té una base, és l'aigua calenta, l'aigua del riu i l'obra del Javier té una afectació molt important en tota l'arquitectura que fem i a nivell d'obra no és molt important, és més un canvi de paviments, unes connexions, una neteja. Sí. I una connexió també amb l'altra part del passeig que ara mateix no hi és, i creiem que es tindria que
que anar expandint tot aquest projecte en aquesta part, perquè és una part on ara mateix n'hi ha sol en aquesta zona, en la zona que nosaltres actuem no hi ha sol, i ens tindríem que aprofitar d'això, i la connexió de tots aquests camins, del passeig amb el pont d'Engordany, amb el casc antic d'Engordany, amb la continuació del Madrid, la fàbrica de la llana, el camí d'Engolasters, tot això per fer un recorregut, una història que lligui amb el projecte del Javier. I pots recuperar la primera? I és una instal·lació que són dos, em sembla, a nosaltres. I em sembla que això li dona... És que de dia és una instal·lació que el protagonista és l'aigua, però de nit el protagonista és la llum, perquè l'aigua de les aixetes no es veurà, però tots aquests espais que fan de receptacle de l'aigua, la bassa de la font del metge, la bassa de baix, els safaresos, que es converteixin en focus de llum, que balisin una mica tot aquest recorregut i que acompanyi bàsicament d'un pont a l'altre, però que acaba culminant a l'escultura font de la plaça del Madrid. A nivell de nit també aquesta variació, diu el Robert, no... Sí, aquí a l'escultura, a nivell d'il·luminació, teníem un problema, que aquesta escultura té 7 metres d'alçada. I clar, no hi ha com il·luminar-la, perquè al voltant no hi ha suports on posar focus o llum. I al final vam pensar, ja que l'escultura és la generadora de tot el mobiliari, les faroles estaran integrades a l'escultura en si, com un nucli, i l'escultura s'autoil·luminarà. És a dir, l'escultura en si és com el naixement de l'aigua. És per això que ja a nivell de colors va dels colors càlids fins als colors freds, diguem una mica metafòricament per fer referència al refredament de l'aigua, quan es posa en contacte amb l'ambient. I aquesta és la idea i és la solució que hem trobat. És una mica com l'obra artística i l'entorn urbà han tingut que encaixar i fer una mica com de... no sé com dir-ho exactament, però com de trobar un compromís, ja sigui a nivell estètic com a nivell conceptual. Tot això té una certa complexitat tècnica per poder realitzar-ho, per això el que diu Javier d'integrar les lluminàries en l'escultura, s'han creat homologacions de lluminàries específiques que s'integren, que no es veuran, i tot això és un projecte que ens ha portat molta feina a tots, però creiem que respecta molt l'obra del Javier i sobretot també la filosofia que ell vol trobar en el projecte final i que expliqui la història real de l'aigua i la forma, que és el projecte que defenem aquí, i esperem que surti millor fins i tot del que ara tenim pensat, però encara ens falta la fase de construcció i ja veurem. Té molta màgia, ells hi han passat molt ràpid, però a mi m'encanta el tema de la font del metge, ja m'imagino allà la gent seguda allà i amb aquell ambient, amb el fum, amb l'aigua termal. És realment un projecte per la gent, l'Ivan ho deia, és a dir, per la gent d'aquí, veiem les famílies amb nens petits que aniran a jugar, potser no tan petits, i anar a passar una estona a l'hivern quan faci fred allà, passaran coses allà, la idea és que el comú també li pugui donar vida.
I a partir d'aquí, doncs això, no? És a dir, per la gent d'aquí, d'Escaldes, del país i evidentment pels turistes, no? Que sigui també un lloc que la gent tingui ganes de venir-lo a veure, no? Per la història, per l'obra del Javier i perquè sigui un lloc realment agradable, no? Sí, com us és una idea que en la bona projecte de Sant Balmaseda doncs que ha anat evolucionant en l'assessorament arquitectònic. Si ens pot dir si hi ha hagut alguna variació pel que fa al pressupost, si ens pot recordar quin és el pressupost i quin és el calendari, el timing i com es podrà disposar d'aquest nou espai Caldes. Doncs efectivament aquest projecte ha evolucionat molt. És a dir, en aquell moment el Javier i el seu equip es presenten, però evidentment no hi ha tot el treball que hi ha ara, no? I per tant ha evolucionat certament, no? Un dels canvis importants és el de l'ampliació de la placeta del Madriu, que si la veieu ara és molt més petita del que preveiem que sigui i per tant això són afegits que han anat sortint. Després tampoc inicialment el Javier ja ho havia deixat intuir una mica, però no era evident que ho féssim, que era alliberar tota la part baixa de l'edifici aquest del Siam, de Caldes, de l'antic Siam o Art al Roc Caldes. La pavimentació de la carretera. Sí, la pavimentació, després també la passarel·la, hi ha aquella plaça gran que, ho heu vist amb les imatges, que allò desapareix, desapareix perquè sempre s'ha considerat també que era un obstacle visual, amb el sentit que teníem allò allà i a més tampoc funcionava i per tant es va decidir també de retirar-ho. Ho heu vist, entenc, amb les imatges, si no hi retornarem, ells proposen dues passarel·les molt més discretes, molt més suaus de l'impacte que hi ha ara del que hi ha, per tant això evidentment també és un cost. I després han anat sortint totes les diferents coses, no? I problemes tècnics de reforçar l'estructura del passeig i coses. Llavors el que havíem posat, perquè recordeu que érem optimistes i ens havíem vist capaços de començar alguna cosa l'any passat, ha sigut impossible perquè evidentment hi ha hagut molta feina, a més és una actuació que toca el riu i per tant aquí evidentment hi té molt a dir govern i per tant tot plegat ha fet que s'ha allargat una mica la feina. En aquell moment, el 2021, havíem pensat en actuar en una primera fase. Després ja vam veure que no, ara estem, en principi ho tirem tot de cop. Teníem per aquest pressupost hi havíem posat 3 milions d'euros, però és el que us dic, era una previsió en aquell moment perquè s'havia de posar una quantitat. Ara sabem que estarem per sobre, a més una cosa que ja també és molt recurrent, vull dir, sabeu ara la situació que hi ha, és a dir que preveiem que serà evidentment més a dalt. En aquell moment havíem parlat de 3-4, nosaltres teníem 3, però això s'ha d'ajustar evidentment. En aquest projecte sabeu que el vam treballar també amb l'oposició, perquè això abans no ho he dit massa, però es va posar en pràctica la participació ciutadana amb el sentit que d'entrada quan vam presentar el projecte Caldes perquè vam voler de manera voluntària obrir-ho absolutament a tothom, no únicament a tècnics, d'aquí el fet que ara el Javier com a artista està en aquest projecte, però també hi va haver-hi gent que va proposar idees, i després també en vam fer una exposició de tots els projectes que es van presentar al projecte Caldes, i allà vam obrir a que la gent parlés, es va posar un llibre perquè poguessin escriure, és a dir que la gent han pogut anar dient la seva, tot i que evidentment això no ho han vist, però sí que l'oposició en principi també està amb nosaltres, els hi agrada, i a partir d'aquí ara es tirarà molt properament el plec de bases, ja hauria de sortir el BOPA o aquesta setmana o l'altra, i al final evidentment veurem com acaba sortint quan les empreses ens presentin els seus pressupostos. La idea és començar a setembre i la durada hauria de ser any i poc, pel que preveiem.
pensem que pot pujar a 5, és possible, però el que us deia, clar, és una època també difícil de preveure, ho parlàvem abans amb l'Ivan, és a dir, ja ho sabeu, de totes les obres públiques i no públiques, no? S'està disparant tot molt i per tant és una època bastant d'incertesa, no? Però bueno, ja tenim coll avall que això pot arribar a ser així, de que hi hagi un augment. Tanmateix pensem que és un projecte que s'ha de fer perquè revitalitzarà molt les Caldes, bueno, i a més realment pensem que pot ser molt bo per tots, no? Pel gaudi dels ciutadans i també per donar aquest impuls que li convé a Caldes. Això va des de la ciutat del Madrid fins al pont de Montgall, ni cap amunt, ni cap al pont de la Tosca, ni cap al carrer de Montgall, ni cap al Cètic i el Montgall. Bueno, seguim el riu i sí, és la placeta del Madriu, la placeta dels Safaretjos, tot i que el que dèiem abans, és a dir, hi haurà aquest canvi de pavimentació a nivell de carretera. Que connectarà amb els altres camins, però no ens quedarem allà. Això també és molt important perquè sabeu que tenim, evidentment, la circulació allà, Caldes no té masses alternatives i, per tant, a dia d'avui han de continuar passant, però la idea és realment que passin molt i molt a poc, no? Sí, seria pujar la carretera perquè sigui aquesta zona que hi passaran cotxes, però que s'assimilarà molt amb una zona comercial. No descartem, quan hi hagi algun esdeveniment, puntualment poder fer tancaments, tot i que és veritat que és complicat per a Caldes. I això el que us deia, pot ser de l'altre costat on s'intervé és a la Font del Metge, però si no, essencialment estem seguint el riu i les dues places, Madriu i la plaça dels Safaretjos. I els ponts en paral·lel també sabeu que ells també han tingut una trobada amb els tècnics que treballen als ponts, ho vam presentar fa poc, el senyor Cadó i el senyor Stenvila, i per tant hauria de ser tot més o menys simultani. És a dir, que aquests ponts també ens regeixen una mica, d'alguna manera. Esperem que passaria la passera o la passera que hi ha al fil del Ciany, i dues més, el que seran al nivell del terra, i s'anivell de tot, no hi haurà desnivells. Serà més útil a nivell pràctic de treure les barreres arquitectòniques que existeixen a dia d'avui. O sigui, podrà utilitzar-ho qualsevol persona. Ara, com coneixeu, teniu que pujar per una rampa que sí que és accessible, però després queda incomunicat per una escala, no hi ha ascensor i clar, es fa difícil arribar a l'altra zona, com us comentava, dels sols d'Ensucaranes, i amb la intervenció que proposem creiem que es connectarà d'una manera més fàcil i més útil per tothom. Els horts es significarà una mica que està tot molt baixat, Doncs sí, evidentment ens mirarem evidentment aquests horts amb molta més atenció que fins ara, que com que la zona estava com estava, doncs no s'hi havia prestat tanta atenció com ara. És una zona que allà igualment no s'hi pot construir i per tant l'avantatge és aquesta, que continuaran sent verds. I sí, el comú vetllarà més a que hi hagin uns materials més nobles, a que estigui en un bon estat de manteniment, evidentment, perquè també dic que en relació a aquestes passarel·les també és la idea de potenciar més el passeig també en aquella zona. La primera imatge que us hem presentat abans també dona una idea de la visual des de l'altre costat del riu, perquè allà també hi ha aquells safaretjos, perquè quan escoltava el Javier, és a dir, fem referència a aquesta època dels hotels, però també anem més enllà, perquè també és recuperar els safaretjos aquells de que s'hi anava allà a rentar la roba, i era aquell fòrum de trobada i de convivència, i per tant també és un guiny cap a això, els diferents safaretjos, els d'aigua calenta, però també els d'aigua freda, que fan aquesta cascada, i per tant totes aquelles persones que vagin passejant des de l'altre costat tindran aquesta visual que també és molt xula. El que dèiem també la nit, amb la màgia dels colors, de les llums. Jo li trobo molta màgia, jo personalment. L'edifici del CIAM, a dia d'avui sí, es preveu fer essencialment el manteniment que toca, però l'actuació és essencialment a sota.
el fet de treure tota aquesta base que fa aquest obstacle, i heu vist que també ens proposen una cosa molt... L'única intervenció... Sí, però, bueno, ara és una mica equívoc l'accés a l'edifici, perquè s'entra per la rampa, a mig camí, trobes l'entrada, ficar en valor almenys l'entrada, que en realitat és un edifici que no té un vestíbul. Agafes l'ascensor i de cop et plantes a dintre. De manera que la plaça, aquesta prèvia a l'escala, faci una mica de vestíbul exterior i que ja anunci quin és l'accés. Per això hem potenciat l'amplada d'aquesta escala i la fem que es desplegui sobre l'ús. Pot ajudar les activitats que s'hi fixin també, que això és el que pretén el projecte, que es vagin fixant activitats, que la gent es quedi, que s'hi estigui, les terrasses, l'aigua termal, i això pot provocar que l'ús sigui més qualificat. El que és el paviment del carrer, de l'avinguda, és aquest mateix, des del pont de les Tosques fins al pont de Montblanc. Des de la Tosca no, s'interromp en tota la façana de l'Hotel Carlemany. O sigui, a la carretera, dius? A la carretera traspassa a la plaça del Madriu cap al pont de la Tosca i en aquesta zona, a la plaça dels Safrejos, traspassa la carretera per associar aquests espais amb la font. I clar, aquí no es veu massa la... Clar, és que hem fet molts renders de treball i ara n'hem escollit alguns. La roca també és un element important aquí. Són les dues places on el paviment sí que agafa fins l'altra façana. La ruta del metge com quedarà? Aquelles coses que hi ha de musicals, tota aquella cosa es traurà i com quedarà, com està, amb la font i tal, o quedarà alguna cosa? No, es netejarà la roca, diguem, reposar les valors, s'il·luminarà i poca cosa més. Sí, una base de contacte. Sí, traer-la en valor. Sí, treure els murets que existeixen, que ara són com una mica inaccessibles i com molt amagats, que és el que deia la senyora Consol, de que ningú, fins i tot molta gent que vivim molts anys en Andorra, no ens hem donat compte de que existeix, i és com fer-la més accessible. O sigui, el projecte el que s'intenta és de netejar i de fer accessible a tothom i poder tindre el contacte. Clar, tot això es té que controlar una mica perquè l'aigua surt calenta, però sí que es pot fer i és el que intentem. Incompatibilitat en el sentit de que aparentment això sembla un espai únic, però en realitat la franja dreta és la carretera que d'alguna manera a nivell de disseny s'haurà de protegir, s'haurà de balisar, cordar o el que sigui, perquè clar, si aquí hi ha no només nens, sinó les persones aquesta mateixa geometria ja porta una mica cap a la carretera, i això s'ha de controlar, evidentment. Amb mobiliari urbà, jardineres, això ho hem d'aprofundir, però sí que sabem que això s'ha de tractar. Voldria que el Javier, si ens pots recuperar quina és l'essència d'aquest projecte, ens explicaves que és recuperar sobretot es basa en el disseny en el segle XX i sobretot aquesta estructura que és potser la feina, aquest projecte que acaba de significar és l'origen i l'aigua termal com a clau per a la part d'aquesta. Sí, és l'essència, és a dir, és com el nucli central des d'on s'expande, s'expande l'obra conformant la parròquia. És a dir, és en un nivell literal, diguem, però també a un nivell metafòric, a un nivell poètic. És com si l'aigua en si, és a dir, el que ha portat l'aigua a Escaldes,
haguessi desenvolupat i haguessi creat tots aquests espais i el que és Escaldes ara. I més que res, la idea que tenim d'Escaldes. És a dir, com una parròquia que té aquesta referència. Per això que l'aigua en si, penso en ella com un element d'identitat, i que connecta tota la parròquia i que on cau, és a dir, on cau l'aigua, és com si estiguessi aportant identitat, com si es recordessi d'on ve. És una mica aquest és el concepte. De fet, la part sempre poètica. s'ha dit, és a dir, Escaldes és la parròquia de l'aigua, tenim amb l'escut, tenim el pont de la Tosca i l'aigua que baixa del Madriu, i per tant és realment lligar-ho tot plegat. Sí, és veure-ho amb un toque poètic, és una imatge que fa aquesta referència. Sí, la utilització dels tubs, clar, a vegades em demanen, perquè tu, no és que jo vulgui, vull treballar amb tubs. No, és que, clar, per transportar aquesta idea, necessito aquest element literal per donar-li contundència a la idea que necessito i el que vull que arribi. És una mica això. És una idea senzilla, perquè trobo que és senzilla. És veure una mica la història i fer una feina de recorregut. Però de fet, en un principi, aquest recorregut era un recorregut des de principis del segle XX fins a la contemporaneitat, fins ara. I el que ara estem fent és, la fase, el projecte s'ha quedat en aquesta fase. Però en teoria, si continués, algun dia o el que fos, seria arribar fins a una visió ja estètica contemporània. Ara hi ha una visió contemporània en si, és a dir, amb recursos estètics de principis del segle XX, es treballa amb una visió contemporània. Ho entens? Però el final seria aquest. Una escultura final, diguem, amb una estètica completament contemporània. Ja només centrant-nos en la zona de carretera i l'espai previst per gaudir en aquest sentit dels vianants, encara que no sigui l'objectiu final, molts nens acabaran jugant o estan a l'espai. Els tubs, l'aigua, acabaran sent un impediment per la societat d'aquests infants o no hi ha cap problema? No hi ha cap problema. Al contrari, els tubs, en su gran majoria, van per la barana. És a dir, van per la barana, surten en algun moment, fan faroles, fan mobiliari, tornen a la barana, van per la vora del passeig. No crec que sigui ningun problema d'aquest tipus. És el recurs del gavió, i es veu una mica, la barana, el que estava dient és un element ampli que a més té aquesta mena de malla petita que provoca que aquestes baranes no puguin ser escalables. Els tubs i les alçades també, perquè aquí també hi ha hagut una adequació important a la normativa a nivell de seguretat, perquè hi ha uns mínims d'alçada de baranes que no puguin ser escalables, que això ha condicionat molt, o l'hem condicionat molt nosaltres en el Javier a la interpretació de la seva obra. No ha pogut ser tan lliure com li hagués agradat perquè hi ha aquests condicionants de seguretat que nosaltres els hem considerat molt. Sí, clar. Treballar a l'espai urbà està ple de condicionants. I una de les coses és aquesta, que deia abans, que
que se ve de trobar un compromís, no? entre la obra de art i la normativa. I la normativa en l'espai urbà. I clar, això és una mica complicat perquè el fet de que l'obra transcorre per la barana i de que no pugui ser escalable, això vol dir que no pots tindre un tubo depèn a què alçada i un altre depèn a quina altra alçada, no? I clar, això ja és un problema estètic. I, bueno, no sé. Complicacions com l'aigua, l'aigua del riu que no es tractava, tenim estudis no solament a nivell d'arquitectura, sinó a nivell mediambiental, o també de sanitat, de seguretat industrial. S'ha fet les reunions corresponents per anar validant el projecte que es pugui desenvolupar. I clar, un tema important és l'aigua no tractada, que s'ha tingut que controlar per no estar en contacte amb la gent, perquè hi ha el problema de les infeccions, i no és el cas, perquè aquí tenim tota l'aigua que hi ha a l'escultura és aigua potable i després l'aigua termal també tractada, i l'únic que hi ha aigua del riu que va al riu són les aixetes que no hi ha contacte amb la gent. Sí, van al riu directament i no són accessibles. Sí. Fins i tot l'aigua potable és un circuit tancat per no gastar més aigua, i hi ha una feina darrere amb un munt d'enginyeries que també no estan aquí amb nosaltres, però són part del projecte i creiem que ho tenim controlat, però hem de desenvolupar-ho. Com són ja des d'un punt de vista més polític, es comentava que a la majoria els agrada aquest projecte. Me'n recordo que fa mesos ja es va tractar quan sortia el projecte per una sessió de consell comú, que la minoria va votar en contra, considerava que faltava documentació, l'estimació de cost. Quines hores d'ara també Aviam, crec que el que van votar en contra va ser un tema més de forma, no? És a dir, nosaltres ho vam passar amb Consell de Comú, però en cap cas era un compromís econòmic, és a dir, jo crec que allò, no sé, els hi hauríeu de demanar amb ells, però jo crec que allò va ser un fet puntual, que era més procedimental que una altra cosa. De cara al projecte, ho deia abans, és a dir, amb el concurs els hi vam oferir, evidentment, un lloc, dic evidentment, que crec que no sempre es fa, però per nosaltres era molt important que ells també hi fossin, perquè al final ho hem dit molt, amb veïns, amb ciutadans d'Escaldes, és a dir, aquest projecte no és el projecte ni del meu equip, i del Javier més, però vull dir, al final és el projecte de tots, no? I per tant, per nosaltres era molt important de recollir també les seves impressions. Per tant, hi havia la senyora Núria Barquín, va estar amb tot el procés i de fet, a part aquell tema puntual, la setmana passada vam tenir un Consell de Comú i el mateix Miquel Aleix va dir que el projecte Caldes que també se'l feien seu. Per tant, jo crec que no hi ha... que estem d'acord amb que és una cosa bona, jo crec que els agrada el projecte i penso que serà de l'agrat del màxim de gent possible. Tots no es pot dir mai, però... Com sorprèn el tema, però bé, també està relacionat amb el projecte Caldes, no sé si ja s'han realitzat els estudis per la rehabilitació del pont de les Calls, i si hi ha període d'inversió de tot. Estem a l'espera que l'arquitecte del patrimoni, el senyor Cadó, és a dir, el que us vam presentar aquell dia, va ser una mica la diagnosi de com estaven els tres ponts, i ara ell està treballant de cara a les propostes del que s'haurà de fer per rehabilitar aquests ponts, perquè si recordeu ell va insistir en que hi havia temes de seguretat, alguns d'ells tenen uns murets molt baixos, i quan és una intervenció en una cosa patrimonial, doncs evidentment no... És a dir, has de vigilar amb el que fas, pujar molt al pont pot tancar l'estètica, i per tant ho està treballant. I això és una cosa que la treballarem evidentment també amb patrimoni, és a dir, ells també evidentment els hi vindran a decidir un cop el senyor Cadó ens faci propostes. Veurem què és el que fa, però vull dir, estem ara només a l'espera que ells acabin això.
En relació amb això es va afirmar i entenc que la cambra ho està treballant. Tot i així no tinc cap retorn immediat, mira, ho demanarem, però entenc que ja hi estan treballant. Som-hi. Projecte d'àmbit també nacional, competència nacional, parlaven de la importància de l'aigua termal, també un projecte que es vol desenvolupar molt més amb la construcció d'aquestes aigües. Si ens podria explicar quin és a hores d'ara l'estat de la qüestió. Doncs amb Caldea també estem a punt, i anem... És que em sap greu, però tot ha requerit temps, i insisteixo en el fet que aquest mandat ha sigut molt complicat, hi ha hagut el Covid, i això ens ha fet segurament que tot aquest període més complicat les coses no han anat tan ràpid com hauríem volgut. Ara, a dia d'avui, s'està acabant de tancar la part econòmica. Diguéssim, ja hi ha hagut diversos intercanvis del comú a la part privada i ara, en principi, la setmana que ve tornarem a tenir una altra reunió, el que deia la part privada d'aquest Consell d'Administració amb el comú, que també està el Consell d'Administració, però que en aquest cas, evidentment, porta la gorra de propietat i, per tant, jo crec que és molt immediat perquè ja es tanqui. Entenc que llavors la setmana que ve es tindrà ja una xifra d'estimació econòmica i a partir de llavors ja comença el projecte. Quan es podria ja materialitzar aquest projecte? Quan s'ha desenvolupat i podria disposar d'aquest nou complex hoteler? Aviam, el que estem fent com a comú, és a dir, com que estem treballant en una ampliació de la concessió, un cop concessionat ja ho farà la CEMTE. Us ho dic perquè crec que és una cosa important, això ja ho treballaran des de la mateixa direcció, tot l'equip directiu, i a partir d'aquí, ells, l'avantatge que es tindrà és que com que Caldea no és una societat pública, sí que és veritat que el comú és el soci majoritari més important, però vull dir, ells no estan sotmesos a tots els procediments administratius que tenim nosaltres, però no us puc donar els detalls, però jo m'imagino que a partir de l'any que ve s'hauria de poder començar, és a dir, si ho tanquem ara, doncs és el temps de fer tots els estudis necessaris de cara a l'actuació. L'actuació de l'hotel, l'avantatge que tenia és que és essencialment molt obra menor, perquè ja sabeu que tot el canvi de vidres s'està fent ara per fases i vull creure que hauria d'anar el més ràpid possible, però aquí de nou ja sabeu com està el col·lapse de les empreses i això estem tots sotmesos amb aquesta incertesa. La voluntat és que estigui investit abans de finalitzar el mandat. Home, a mi m'encantaria, però no ho sé, tant de bo. Home, no ho sé, potser un any és un temps suficient, però ja us dic, jo amb el tema de Caldea ja tenim moltes coses. Gràcies a vosaltres.